La Patrulla X, la Génesis Mutante 2.0. Recopila dels números 1 al 7 de X-Men. Van ser els números en els que Chris Claremont es va acomiadar de més de 15 anys de recorregut i li va cedir testimoni a Jim Lee. És un acomiadament i a la vegada és una benvinguda a tots els lectors que es van sumar, i és que si es pot definir aquest còmic d'alguna manera és com a punt de partida, i és una reintroducció moderna al còmic clàssic de X-Men. Tens a tots els personatges clàssics i a tots els personatges que s'havien anat afegint en els últims anys junts, treballant a la vegada, i si bé és veritat que hi ha gent que pot considerar que es va donar com alguna espècie de pas enrere a l'hora de tornar a començar amb conceptes com, per exemple, tenir un Magneto que sigui dolent, que fins aleshores doncs, l'havíem tingut de bo fins i tot dirigint l'escola de Xavier. Però a la vegada és el que té sentit, perquè després de tants anys d'històries, si vols tornar a començar d'alguna manera, doncs has de reestablir alguns conceptes.